She told me, like, you signed a contract and you belong to me, you are mine, so you don't have anything to say or complain. Everything I tell you, you have to do it without any word on it. I was shocked. I was like, I'm being sold? Aquest documental el vaig començar a Bangladesh ja fa uns quants anys. En aquell moment estava treballant en un altre projecte, però vaig descobrir que hi havia moltes dones que anaven al Líban a treballar d'empleades domèstiques, perquè bueno, a Bangladesh quasi no hi ha feina per les dones. I tant és així que ja és un negoci que mou molts diners i s'ha convertit en la segona font d'ingressos del país. Vaig començar a entrevistar dones que havien tornat després d'uns anys allà al Líban, i el que m'explicaven era terrible. No els hi donaven de menjar moltes no havien cobrat després de mesos o anys treballant allà. Bueno, el nivell d'abús era totalment inhumà. No? Vaig conèixer unes noies que estaven planejant anar cap al Líban i el que volia fer era seguir-les, però un cop vaig arribar al Líban em vaig adonar que era impossible trobar-les perquè estaven tancades a casa. Fent documentals sempre esperes que sigui la teva petita contribució, no? O com a mínim que la pel·lícula es pugui utilitzar per crear un debat. Evidentment no tenim el poder de canviar la situació, però com a mínim crees un debat, inclús gent que està fent campanyes, en aquest sentit, per exemple, en contra del sistema Kafala. Per mi seria fantàstic que poguéssim utilitzar la pel·lícula en campanyes d'educació, per sensibilitzar els joves sobretot, perquè al Líban el que s'ha de fer és canviar la mentalitat dels joves, de les noves generacions, perquè tota aquesta cultura de l'abús, del racisme, la discriminació canviï. El primer pas per abolir el sistema Kafala seria incloure a les empleadores domèstiques a la llei laboral, perquè ara mateix estan excloses perquè es consideren part de la casa, perquè elles no tenen una visa, un visat de treball normal. Elles estan excloses i no tenen cap dret com a treballadores, són com treballadores invisibles en aquest espai privat de la casa on ningú les pot protegir. I aquest és un dels primers problemes. Abolir el sistema Kafala significaria que elles passarien a un règim laboral com altres treballadors, amb drets i deures, però seria un dels primers passos a millorar la situació. A banda, s'hauria de fer molta feina de treballar amb la societat, de canviar la mentalitat que discrimina i bueno, hi ha molt d'abús per part de la societat pel tema que són estrangeres, bàsicament. Bueno, estic molt contenta que sigui la primera vegada que es bueno, demostra la pel·lícula en pantalla gran, amb un públic real, perquè vam estrenar la pel·lícula al CPH Dogs i a Hot Dogs, que són grans festivals, i realment ens hem perdut aquesta experiència de la pel·lícula al cine i tenir un públic real. No? I aquí al Dogs Barcelona jo crec que serà molt, bueno, molt emotiu també, perquè es mostra la pel·lícula a casa, no? Amb un públic que també és familiar, i amb amics, família i gent coneguda, i també, clar, l'experiència és diferent. No? I, bueno, i tinc moltes ganes de saber com es rep la pel·lícula, evidentment.